Isidre Nonell, d'aquella generació postmodernista, era el pintor que va tenir més carisma en vida. Potser també per allò que diuen que els elegits moren joves i totes aquelles coses que es diuen. Nonell va morir jove, però va morir havent estat un home que, a part de ser un pintor d'una força extraordinària, doncs tenia una capacitat de lideratge molt forta, cosa que altres pintors que potser eren tan o més bons que ell doncs no tenien. Això va fer que al darrere d'ell doncs hi hagués tota una sèrie d'altres pintors que el seguien i que al cap d'una generació molts joves es fixessin en Nonell i el fessin servir, com va dir Rafael Benet, doncs de bandera. Nonell es va inventar un expressionisme propi, aquest expressionisme basat sobretot en la figura humana. Fa alguns paisatges, fa algunes natures mortes, però sobretot és la figura humana la que ell treballa més. I és una obra que ell a París doncs l'exposa a finals del XIX, l'exposa en els mateixos marcs on exposaven els grans postimpressionistes francesos, participa en encara dues de les exposicions dels impressionistes i simbolistes i exposa doncs, amb Ambroise Vollard, que és el dels grans marxants d'aquell moment. I precisament a París és on ell pinta aquesta obra d'aquí del Museu de Montserrat, Els pobres esperant la sopa, que és una mica un compendi de tota la seva pintura més característica. Aquesta expressivitat, aquesta duresa amb les faccions, aquest contrast amb els colors que fan que el Nonell d'aquest moment, que a més es centra normalment en figures marginals, amb pobres, amb captaires, amb soldats vençuts, etc. En aquest cas són uns captaires que estan doncs, demanant caritat, doncs que aquest tipus d'obra sigui el que caracteritzarà tota la figura de Nonell i la que podem dir que, en certa manera, abans que es parlés internacionalment de l'expressionisme, que això es va començar a parlar amb l'escola alemanya dels primers anys del segle, ja podem parlar d'un expressionisme propi en el cas de Nonell.